Bé, molt bon dia a tots els valencians que esteu avui ací. Als peus, com ja hem dit antes, de les més emblemàtiques torres de València, estem en la plaça dels Furs i és la plaça de la nostra llei més pura. Ja hem sentit a totes les persones que m'han precedit, volia donar-los les gràcies i en definitiva també remarcar que precisament és esta plaça, la plaça del poble valencià, perquè el nostre poble ho va ser de dret i per llei. I les lleis d'avui són aquells furs d'entonces. Un furs que varen ser i són la nostra senya d'identitat més privativa, però també la més originària. Gràcies a totes les persones que m'han precedit, com vos dia, com moment. Gràcies a totes les persones valencians i valencianes que hem volgut concentrar-se ací avui. Gràcies a totes les entitats de societat civil que ja hem nomenat abans, però sobretot gràcies a l'Associació de Juristes Valencians, José Ramon, moltíssimes gràcies a tu i als teus companys, a totes les persones que formeu aquesta entitat, i gràcies també, que també s'ha anomenat però molt de passada, als mils de regidors que tota la comunitat valenciana en tots aquests ajuntaments han votat a favor i han donat suport a aquesta moció que se va presentar per aconseguir que les Corts tornen a legislar les lleis modernes i útils en el dia a dia de tots els valencians. En aquest objectiu ja es va reformar en aquell any 2006 el nostre Estatut d'Autonomia. Gràcies a aquesta reforma varen tornar a tindre dret civil propi en lleis vanguardistes i lleis com eren les de la custòdia compartida, les de les unions de fet o les de la separació de règim en els matrimonis. La veritat és que són, per acabar aquesta breu intervenció, només vull recordar el que va dir el molt honorable president Carlos Mazón el passat 9 d'octubre, el dia de tots els valencians, al seu discurs, que va dir: els valencians volem més autonomia,